Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, l'atur, la precarietat laboral, l'augment de les desigualtats i la pobresa són els principals problemes dels catalans i les catalanes i també haurien de ser el centre de les nostres actuacions. El grup socialista ha interpel·lat i preguntat al govern sobre aquests temes en diverses ocasions, en van parlar extensament en el ple específic de la setmana passada i demà presentem una moció en la que concretament li demanem el compromís d'impulsar un pacte pel treball. Senyor president, quina és la seva opinió i el seu compromís al respecte? Té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, senyora presidenta, senyor Iceta. Si vostè el que em demana és quin és el compromís d'aquest govern en l'atenció a la gent que no té feina, en el foment de l'ocupació, en atendre i superar la precarietat laboral, el compromís és absolut. Té la paraula el senyor Miquel Iceta. Com no podia ser d'altra manera, senyor president. Eh, senyor president, en aquests temes creiem que cal passar de les paraules als fets, de les promeses a les decisions i a les actuacions. Hi ha coses que no poden esperar. El nostre grup ha estat sempre defensor i en moltes ocasions impulsor de grans pactes transversals i de país. I un gran pacte pel treball sens dubte, és més que necessari i imprescindible. I per això no cal esperar 16 mesos. La resolució del grup socialista aprovada al ple de la setmana passada diu, i cito literalment, el Parlament de Catalunya insta el govern a reiniciar els contactes amb els agents econòmics i socials per establir les bases d'un diàleg social que permeti acordar les reformes i directrius per fer possible un model de desenvolupament sostenible, social, econòmica i mediambientalment un acord que posi l'accent en el nostre teixit industrial i que tingui com a objectiu la reactivació econòmica al servei d'una ocupació de qualitat i amb drets. Un model econòmic basat en el creixement i la innovació i no pas en la precarietat laboral i la devaluació salarial. Senyor president, a les Illes Balears, la presidenta Armengol ha impulsat amb els agents econòmics i socials un gran pacte per la competitivitat, l'ocupació de qualitat i el progrés social. Creiem que els nostres veïns assenyalen el camí a seguir en una qüestió transcendental. I és per això que li demanem que prengui el compromís i el del seu govern en l'impuls d'un pacte pel treball que reprengui l'empenta de l'acord estratègic fet per anteriors governs de Catalunya. Que impulsi la creació d'una taula amb agents econòmics i socials i ens posem a treballar tots plegats per un nou model productiu, pel diàleg social i per la creació d'ocupació i la millora de les condicions laborals. Moltes gràcies, senyor president.